Hola, molt bona vesprada. Esperem que estiguen ahí a sa casa preparats per a disfrutar d'este test de magazine a Telesafor. Anem a començar parlant, avui anem a parlar del camp, perquè el nostre company Enrique Bodí ha entrevistat al president d'ABA, l'Associació Valenciana de Llauradors, Cristóbal Aguado, per a que es faça un repàs de la situació actual que ha afectat i de ple al treball en el camp. Escoltarem les seues reivindicacions i l'anàlisi d'aquesta situació, però abans volem parlar d'economia, volem parlar de l'activitat comercial, d'aquesta activitat tan important per al que suposa l'economia del nostre territori. Acabem d'obrir aquest inici de la desescalada, podríem dir, del tancament dels negocis. Aniran recuperant-se a poc, l'activitat dels comerços, empreses, i de tot això, així com també les mesures de reactivació i pal·liatives per al teixit comercial, volem parlar-ho, volem analitzar-ho amb el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia, Ferran Martínez. Ferran, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Anem a Encantat d'estar amb analitzar. vosaltres. Comencem per l'últim titular, aquest inici de la desescalada d'aquest estat d'alarma pel que fa a l'activitat comercial, que anirà progressivament ampliant-se, i jo crec que ahir, que s'acomplisca un poc aquest ritme anunciat pel govern estatal, jo crec, Ferran, que també tindrà molt a veure el sentit comú del consumidor, de tots els veïns i veïnes, no? Clar, això és fonamental, és a dir, se pot estar d'acord o no en el ritme que marquen les autoritats en la desescalada, però és evident que aquest ritme pot anar a millor o a pitjor en funció de l'ús que fem d'aquestes normes, podríem dir. La responsabilitat, la serietat, és essencial per a que tot vagi com ha d'anar, no? Estava comentant que aquesta obertura de negocis serà de forma progressiva i sempre controlant l'aforament de les persones, que és clau. Jo no sé, vostè com a regidor de Comerç valora positivament aquest inici de la reobertura dels negocis? Jo crec que sí. Evidentment, atenent a la situació sanitària, hem d'estar a el que diguin les autoritats sanitàries. I aleshores, el ritme podria ser millor en algun sector? Pues sí, però probablement és el que és més adequat en aquests moments. Per tant, començar ara per acabar, diríem, a finals de juny, diríem, en la fase de la nova normalitat al 100%, pues jo crec que és un termini que entrava, a més, per una altra banda, dins dels càlculs que fèiem tots, per dir-ho d'alguna manera. La setmana passada, Ferran, va haver el dimarts una sèrie de comissions, les primeres celebrades des de que es va decretar l'estat d'alarma. Suposa que va ser un matí productiu del qual es va fer repàs de totes aquestes iniciatives, les que estan centrades en diversos departaments, que inclou el seu, de Polítiques Econòmiques i Comerç, a més les mesures reivindicatives i també pal·liatives, no?, per al teixit comercial. Efectivament, és a dir, nosaltres estem immersos en un procés en el qual tenim, per una banda, mesures pal·liatives per a corregir, compensar la tremenda situació que estan passant molts comerços i sobretot l'hostaleria també. És a dir, i després, ara és el moment de començar a aplicar les mesures de reforçament de la seguretat i publicitat per a donar-li seguretat a la gent i després vindran les activitats purament reactivadores. En aquest sentit, aquestes primeres mesures que han anat aprovant-se al llarg de la setmana passada i aniran aprovant-se successivament en els propers dies, busquen pal·liar aquesta situació, com diem. Es van aprovar quatre mesures, bàsicament, o aprovar o obrir la porta per a la seva aprovació, que té que seguir un procés, però que està perfectament encausat perquè són mesures consensuades, tant òbviament, en les forces polítiques del que formen el govern com de l'oposició. Hi ha quatre, com dic. Les dues primeres tenen que veure amb l'ocupació de via pública, és a Sí. dir, i afecten bàsicament a un sector importantíssim, com és les taxes de les terrasses que ocupa l'hostaleria, que, diguem-ne, simplificant, que s'eliminen les taxes des del 14 de març, que va ser la declaració d'alarma, fins al 31 de desembre.
El mateix fem en els mercaets. Els mercaets, hem eliminat les taxes, han estat tancats, però a més eliminem fins a final d'any per contribuir en la mesura de lo possible, modestament diria jo, però d'una forma ajustada a les nostres possibilitats, a aquesta normalització. S'eliminen també aquestes taxes dels mercats no sedentaris, dels mercaets. Després, també procedim a eliminar la taxa que afecta als majoristes que treballen al mercat d'abastiments de Gandia, que han estat fent i estan fent una llavor important per a garantir els subministres als minoristes i, en conseqüència, a la població. Sí. I, en aquest cas, per qüestions procedimentals, sols podem fer-ho per al segon semestre, aquesta eliminació. I també les botigues del Prado, que estan en el mercat del Prado, que, com sabeu, són instal·lacions municipals, on el que farem serà eliminar, com no pot ser d'altra manera, la taxa dels establiments que han quedat tancats durant el període de l'alarma. I, per últim, s'ha anunciat, però això està seguint un procés legal que encara no ha culminat en la seva aprovació, la famosa reestructuració de l'ordenança que regula les terrasses, no l'ordenança fiscal, sinó la regulació, diguem-ne, de les terrasses. Sí. La veritat és que és important aquestes mesures pel que fa al sector d'hostaleria, perquè ve un poc a reduir aquesta fiscalitat, no? Ese pes que tenen que patir el xicotet comerç i els autònoms, que estan passant tot tan mal. Efectivament. Evidentment, aquestes les primeres mesures, l'Ajuntament, com ja en el seu dia va anunciar l'alcaldessa, pues, disposa d'uns diners en aquests moments. L'Ajuntament no pot fer tot el que voldria, és a dir, pel pla d'ajust que suportem, pues, es condiciona enormement a l'hora de prendre determinades decisions. Però, dins dels marges que tenim, alliberant 4 milions de remanents de tesoreria, doncs hem pogut afrontar l'emergència des del punt de vista social, de benestar social, d'ajudes socials i després en el tema econòmic. Per això dic que aniran desgranant-se unes mesures que estem preparant i aquestes, com dic, són les primeres, però vindran acompanyades. I el focus està posat, com molt bé dius tu, doncs probablement en els que estan tenint més dificultats, que són els autònoms i les pimes, no? I per aclarir, Ferran, a totes les persones que puguen estar escoltant-nos, jo suposo que és important aclarir que aquest tipus d'ajudes, aquests convenis que estan realitzant-se en diferents sectors comercials, que l'objectiu és beneficiar a totes les zones de la ciutat de Gandia, del Grau de Gandia, de la platja de Gandia, és a dir, arribar a tots, no? Efectivament, és a dir, pensa que algunes ajudes institucionals que estan generant altres administracions, com la Generalitat principalment, i també l'Estat, no arriben a tots. És a dir, les ajudes directes, per exemple, dels 1.500 euros que la Generalitat va posar en marxa, que va invertir 57 milions d'euros i que acaba ahir va acabar el termini de poder sol·licitar-les, sí. Doncs eixes no arribaran a tot el món. Nosaltres el que perseguim és intentar arribar a totes aquelles persones que no hagin pogut beneficiar-se. Els primers haurien ser aquestes persones. Després, si a més podem ampliar aquestes ajudes, pues en la mesura, com dic, si és una modesta contribució, perquè, evidentment, com dic, l'Ajuntament té la capacitat que té. Però aquesta és un poc la filosofia, com molt bé dius tu, és a dir, redistribuir perquè ningú es queda enrere. Clar, i això jo crec que molts autònoms ho agraeixen, veure com l'administració més pròxima a ell, que és l'Ajuntament, el seu Ajuntament, pensa per ell, en definitiva. Sí, el mateix ha ocorrit en el tema de les terrasses. Ja ens anticiparem... el tema preveint la restricció, com ha sigut, és a dir, la restricció que s'aplica en tot el procés este de desescalada a l'aforo dels establiments d'hostaleria, ja ens anticiparem introduint en la nova ordenança introduint una clàusula addicional per la qual l'Ajuntament, en situacions com aquestes d'emergència, podríem flexibilitzar. És cert
que després vindran altres limitacions. Jo sé que s'ha donat una informació per ahir i que la gent està una miqueta confusa, és a dir, aquesta modificació s'ha fet... Ferran, això no té que ser, això no serà barra libre a partir d'ara. No, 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 perquè és impossible. És impossible, és a dir, l'aplicació a les terrasses, que ningú tinga cap dubte que tot el que siga possible s'aplicarà en aquesta ampliació, en aquesta flexibilitat. Però aquestes possibilitats han d'estar acotades per tres elements que són insalvables. El primer és totes les disposicions del govern central i de la Generalitat, que ens hem de cenyir a elles, incloses, sobretot les sanitàries, òbviament, no? És a dir, el segon bloc és que hi ha tot, també tota una sèrie de normativa que el que fa és precisament protegir el vianant, que això s'ha de mantenir i respectar igualment, no? És a dir, i la tercera limitació és les pròpies característiques físiques dels carrers i de les places. És a dir, una terrassa probablement desitjaria ampliar-se, però no serà possible per les pròpies limitacions del terreny. Clar. Però dins d'aquests tres aspectes, diríem, condicionants, evidentment, ho farem, perquè a més van tindre que ser analitzades i aprovades una a una. I això vos dic que serà un esforç, però que el farem, i el farem el més aviat possible, perquè el més aviat possible també els hostalers puguen tindre aquesta compensació en més amplitud en terrasses en quan siga possible, i que puguen entrar en una fase de major normalitat, òbviament. Mm. Ferran, ja per acabar, fet este repàs general de la situació que afecta l'activitat comercial, empresarial, econòmica i que afecta a l'àrea municipal que vostè gestiona com a regidor, una pregunta molt concreta. Ganes de recuperar l'activitat en la Fira Mercat, Gandia? Bueno, sí, però això, sí, ui, ja ho crec. És a dir, ha sigut una llàstima, no? Perquè era una iniciativa que estava ja consolidada, no? És a dir, ja pràcticament no baixaven dels 5.000 visitants. Ojalà fora més aviat que tard, però jo no ho veig... Sí, en passat l'estiu ja veurem, però jo estic convençut de que podrem tornar a repetir això en la nova realitat que parlàvem, probablement regulant una miqueta l'aforo, però jo crec que aquestes iniciatives podem seguir desenvolupant-les. I si no, doncs ne crearem de noves. El fonamental és contribuir a dinamitzar el comerç. Lo important ara és això, és a dir, intentar en les restriccions, quan se parla de nova realitat és això, en les restriccions necessàries en matèria de prevenció, és a dir, però intentar recuperar aquesta normalitat, com dic, el més aviat possible. Ah. I tot el que des de les institucions contribuïm a aquesta recuperació, doncs al final és la nostra obligació, no? És a dir, i ahí estarem. No cap hi ha cap dubte que l'Ajuntament de Gandia estarem en aquesta situació sense cap discussió. Es tracta d'adaptar-se i reinventar-se per al benefici de tota la ciutadania i tot el teixit comercial de Gandia, en definitiva. Ferran Martínez, com a regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, un plaer, de nou, esta entrevista amb vostè. I estem en contacte perquè el que dèiem, això com a responsable polític municipal continuarà cada dia pues adaptant-se a la evolució i en tornarem a parlar d'aquestes qüestions. Cada dia canvia l'escenari, sí, és així. Tornarem a parlar, gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit, perquè ara, de la mà del nostre company Enrique Bodí, ens anem al camp. Continuem en el magazín i ho fem, com no, dedicant uns minuts a un dels principals sectors, en aquest cas el sector primari, perquè a l'altre costat de la línia en Skype tenim el que és el president de l'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA, el senyor Cristóbal Aguado. Cristóbal, bona vesprada i gràcies per atendre a les càmeres de Telesafor. Moltes gràcies i jo un saludo. Cristóbal, estem parlant, evidentment, d'una situació inèdita, una qüestió que ha provocat que es donin unes circumstàncies especials i uns canvis necessaris també a nivell de treball en el camp. Com està seguint aquesta llavor que està emprenent-se, sobretot pel que coneixen per part d'ABA, en quant a protecció, tema de guants, mascarilles, es pot estar treballant en comoditat? Com està la cosa? Bueno, ja que reconeixen que el coronavirus este ens ha fet una vida molt més incòmoda, moltes més preocupacions, en moltes formes ens ha canviat la vida,
i estem, com a sector essencial, pues intentar mantindre els cultius, servir com a sector essencial l'alimentació necessària per als consumidors en totes les garanties de seguretat que marca l'administració i les normatives. Els deberes que, a més de fer la nostra feina, inclús hem arribat al punt de col·laborar en moltíssims pobles a través dels nostres agricultors que, perquè utilitzen productes químics per a tratar plagues, tenen equipos i tenen tot equip de maquinària, pues estem posant-ho també a disposició dels pobles per ajudar a la desinfecció i a veure si fem desaparèixer aquest virus que estem ja hasta el gorro. Hasta el gorro i la veritat és que el que ens queda encara per davant. Cristóbal, també volia preguntar-li al respecte, sobretot centrant-nos en la part de la citricultura, que així en la comarca de la Safor té una importància específica. La qüestió de les taronges tardanes, pareix que està havent una revalorització d'aquest producte. Què es deu, Cristóbal? Bé, la major part de taronja ja està en mans del comerç, però és de bé que queden puntualment una sèrie de camps i que les circumstàncies del virus este ha fet que els consumidors la facin fruita preferida, que a més coincidirà en una baixa de producció molt gran en Espanya, en Marroc, en Israel, en Turquia, en Egipte, en definitiva en tot el Mediterrani. Que això fa que n'hi hagi molt menys oferta. I per aquest motiu, i perquè és una fruita que ara és una alternativa que preferís el consumidor de tota Europa, pues fa que estigui molt ajustat el poder servir totes les demandes. Això ha revaloritzat els preus i és de veres que estan pagant-se preus que feia moltíssims anys que no coneixíem. La veritat és que no n'hi ha tantes arroves, però els llauradors, per lo menos, això es genera un benefici important per poder, diguem, dissimular ja les pèrdues sofrides en anterioritat que han sigut molt altes. Perquè estava comentant, Cristóbal, i referint-nos també a campanyes anteriors, aquesta campanya, el que queda de campanya comparat amb aquestes campanyes prèvies, la diferència és abismal. Abans ni siquiera es podien cobrir gastos, no, senyor Aguado? Esta campanya està portant uns preus al final d'ella que són, recorden, moments històrics de fa més de 30 anys, quan el subministre a Europa i la demanda era alta i estava més equilibrat. Els agricultors, naturalment, tenen una compensació millor, però que no pensen tots que aquesta compensació significa que és un major benefici. N'hi ha un major benefici, però mitigat. Per què? Pues perquè el desplaçament al camp és molt medit. En un cotxe, ara, antes anaven 5 persones, però en el virus este, ara anaven 2. I això significa molts vehicles. En furgonetes el mateix. Els comerços, per anar quadrilles a collir, doncs tenen verdaders problemes. Això ha encarit tot. També el transport per carretera per anar a qualsevol mercat d'Europa. Avui en dia n'hi ha mercat per anar a subministrar les taronges, però no té garantia de tornar carregat. En el qual s'ha encarit tot tremendament i significa que estan pagant els seus preus més elevats en Europa, però que moltes circumstàncies diluïssin aquest augment de preu. De totes formes, seguir sent un preu competitiu perquè hi ha que comparar un quilo de taronges en Europa en qualsevol altre producte que quizá té molt menys cost d'elaboració, etc., i, des de luego, no aguanta la comparació. Som i seguim sent molt competitius. Cristóbal, al respecte precisament del que estàvem tocant, aquesta falta de mà d'obra, en qualsevol cas perilla la recollida d'algun producte precisament per això, per falta de mà d'obra? Bé, doncs han patit una circumstància pel desplaçament que ja ho ha arreglat la delegació del govern, per la clarida de fruita d'estiu i de primavera, que era precís aclarir en el temps i en forma, i no se trobava. Estem tenint problemes en poda, estem tenint problemes on hi ha ramaderies d'oví, perquè els esquiladors, que és precís als animals, llevar-los la llana que tenen excés perquè tinguin una vida més clara i més sana, doncs venen de Romania o venen de Sud-amèrica. Ara no poden vindre. I enguany anem a tindre un problema sanitari i de patiment dels animals. Pareix una tonteria, però la Comunitat Valenciana té 600.000 ovelles per esquilar, que no és moco de pavo. T'ho dic com a exemple. Entonces, aquestes circumstàncies estan influint tremendament en els costs i els manteniments. I, com t'estava dient, podar ja queda moltíssim per podar. Alguns camps s'havien d'haver podat, altres poden esperar i anem a veure si podem salvar-ho. De totes formes, el decret del govern, que és una anomalia en la forma il·legal en qüestió normal, en aquest moment ho ha fet el govern, ho ha legalitzat i tinc que dir una bona notícia. En aquesta bolsa que té la Comunitat Valenciana, que a Saja a nivell nacional ha generat un portal
i que va fer-ho fàcil per a tots els treballadors que s'ofereixen en Espanya, en la Comunitat Valenciana, en aquest moment, ja n'hi ha 7.000 persones i pico apuntades per si algun empresari té necessitat de mà d'obra que pugui recurrir a aquest portal i a través d'ABA, que és Asaja, pues li donarem el servici necessari perquè pugui estar servit i que no es quedi ninguna faena per fer. Senyora Aguado, al respecte també, precisament, el tema de la competència que altres anys des d'ABA han denunciat perquè suposa una competència desleal, per exemple, en el cas de la taronja sud-africana, en aquesta campanya estan detectant també anomalies en aquest sentit? Bueno, tenim clar que d'ací dos mesos començarà, o tres, començarà a vindre alguna taronja de l'hemisferi sur molt primerenca. Entonces, nosaltres pensem que Europa té que replantejar-se com actua davant de països tercers. Ara s'ha vist que quan depens de països tercers, estic parlant per la seguretat del coronavirus, en el tema de mascarilles, en el tema d'EPIs, en el tema de tot, un país no pot dependre de ningú altre país. Una cosa és complementar el que necessitem en moments puntuals i altra cosa és substituir fabricant en un altre lloc. Pues bueno, la taronja valenciana i espanyola i europea té que tindre el seu mercat en Europa perquè és el mercat de proximitat i el mercat més segur. I el que no podem és substituir aquest mercat perquè vinga de Sud-àfrica o d'Argentina o d'Uruguai. I això té que canviar la normativa. I quan s'acabi la taronja europea i espanyola i valenciana, pues naturalment deu de vindre d'altres puestos perquè els consumidors no perguen l'hàbit de menjar taronges tot l'any, que avui és possible. I això és algo que tenen que arreglar els governs en normatives. El que no tindria lògic és que vinguera a setembre i de veres, quan comencem nosaltres la nova campanya, que no poguerem alçar el vol perquè un altre està ocupant l'espai que és dels europeus. Senyora Aguado, també al respecte, així en la comarca de Safor, igual que altres comarques, evidentment, està produint-se un important abandonament de l'activitat primària, com és sobretot el tema d'abandonament de terres de cultiu. En aquest sentit, des d'ABA han denunciat reiteradament aquest tipus de qüestions, però quina actuació es pot realitzar per part de l'administració per intentar mitigar, que no hi ha parar, però mitigar aquesta qüestió? La Comunitat Valenciana és la número 1 en Europa en abandonament de terres i en envelliment de població. La Comunitat Valenciana té que assumir el repte de la llei que ha fet el govern valencià, d'una llei d'estructures de modernització, que tenim que posar en marxa com una espècie de plan Marshall, que recupere terres, que rejuvenisca la gent, que doni incentius i, des de luego, acompanyat d'una política comunitària que garantisse un preu just per als que treballen a la terra. Ja és prou que estàs a l'aire lliure, que no tens portes, que tenim moltíssimes incidències i crec que hi ha que donar una sèrie de garanties. A més, hi ha que llevar a l'agricultura de la improvisació, vamos, la imposició de competències. Crec que en el principi de la Unió Europea, quan es deia el mercat comú, l'agricultura no estava dominada per competència i, per tant, els llauradors, que són els dèbils, podien unir-se per intentar defendre un preu millor. En aquest moment és impossible. El govern ha fet una llei de cadena alimentària, però és totalment insuficient. El president francès Macron ha anunciat ja mesures determinades per a garantir un preu just. Espanya té que agarrar aquesta bandera també, té que plantar-se en Brussel·les i, des de luego, en el pla de modernització, que en la Safor, per exemple, té una importància tremenda, perquè els camps abandonats que n'hi ha, en el clima magnífic, en la terra magnífica i en l'aigua que té, no té ningú sentit que passa. Pues mira, aprofitant-lo del coronavirus, Itàlia ha posat en marxa un pla apoyant-se en Europa d'ajudes extraordinàries en financiacions fàcils per ajuntar terres, per modernitzar explotacions, per a recuperar-les. I, a més, diners inclús a fons perdut per incentivar que els llauradors prenguin l'ànimo i que n'hi hagi gent jove que aposti per fer explotacions viables. Crec que València necessita això i seria qüestió de que anem pensant els polítics valencians de tots els partits que hi ha que prendre model, que hi ha que canviar el sistema, que hi ha que pensar en que després del coronavirus també té que haver vida i hem d'intentar que sigui una vida millor que la que tenim. Així és que a luchar i en objectius, però a luchar dialogant i parlant amb els representants del sector que són els que saben on els apreta la sabata.
Cristóbal, en aquesta modernització del camp que està comentant, així en la comarca de Safor, també en altres comarques, com per exemple la Ribera, està introduint-se, s'ha introduït de fet ja un producte com és el caqui. Quin resultat està tenint i sobretot, de cara a un futur, perilla la situació de que pugui tornar a ser un monocultiu i els problemes que això acarrea, com per exemple ha corregut en els últims anys, en els darrers anys, en respecte a la taronja? Bé, els últims anys estan demostrant que en agricultura valenciana, que els llauradors s'havien fet molt còmodes, s'havien fet de monocultiu pràcticament, no se pot dependre d'un cultiu, no es poden tindre tots els ous en la mateixa cistella, hi ha que repartir, perquè si tropecem no es trenquen tots, i per tant hem de dependre d'això. Se va començar una expansió en la Ribera, en la Safor, i en altres comarques de l'Horta, i en altres llocs, el cultiu del caqui com a un cultiu més alternatiu, a més de kiwis, a més d'aguacates i a més d'altres cultius de frutals. Pense que aquestes són opcions. El caqui és lamentable el que ha passat. La decisió política que va prendre Europa contra Rússia per el tema d'Ucrània ens ha negat un mercat de 200 milions de consumidors. S'ha encarregat el mercat del caqui i, a més, ens prometeren que a substituir aquest mercat ens obririen altres mercats on poguerem vendre i la veritat és que ha sigut un engany i una mentida. Això ha fet molt de mal als productors del caqui, que aquesta campanya última ha sigut la més desastrosa de tota la història. Però jo estic convençut de que el caqui segueix sent una fruta magnífica, que el 80% d'Europa no el coneix per menjar-lo com si fos una poma, que té moltíssimes possibilitats de transport i ampliació en el calendari de consum i, per tant, pense que el que fa falta són polítics que passen pàgina, que firmen un pacte en la URSS, en Rússia, d'obrir el mercat, de compaginar les coses, de recuperar consumidors i, des de luego, de negociar protocols d'exportació en moltíssims països que ens comprarien, que han vengut així dient que voldrien comprar i que és una llàstima, estic parlant ara d'empresaris que saben que en el seu país podria tindre mercat i que no poden importar perquè no està firmat el protocol entre els països, Espanya i determinat país. Estic parlant de Xina, estic parlant de Japó, estic parlant d'Indonèsia, estic parlant de Perú, estic parlant de molts països que són interessats en comprar i que no poden fer-ho perquè no es poden vendre. Això és una verdadera llàstima, que els polítics no estiguin a l'altura de les necessitats dels ciutadans i, sobretot, de l'economia, de les empreses, dels productors que fem un producte perquè sigui consumit en el mercat. És un crimen que el desperdici alimentari que estem tenint en Espanya i que enguany el caqui possiblement sigui més del 50% del que han produït, és un autèntic despropòsit que atenta contra la dignitat de les persones. Això hi ha que canviar-ho i els polítics han de banyar. Senyor Aguado, Cristóbal Aguado, president de l'Associació Valenciana d'Agricultors d'ABA, agrair-li, com no, una vegada més, no només haver participat en aquest programa de Telesafor, del magazín de Telesafor, sinó també donar-los les gràcies en nom de tota la ciutadania, d'ací en especial de la comarca de Safor, per tot el treball, tota aquesta tasca que estan emprenent en les condicions tan dures com és ara en aquesta pandèmia de coronavirus. Gràcies per tot, senyor Aguado. Moltes gràcies, un saludo. Estes eren les entrevistes que havíem preparat per a compartir-les amb tots vostès en este test de magazín a Telesafor. Ens queda el conte que un dia més ens arriba de la mà de la fantàstica Lola Camarena. A viatjar amb ella tota la família. I després continua la programació a Telesafor amb el programa de tots vosaltres, de tots vostès. Queda't a casa, que Telesafor te trau. Moltes gràcies per estar ahí amb nosaltres un dia més i demà tornem puntuals a la cita. El llibre que avui he triat es diu Me llamo Pecas. És un llibre que a mi m'agrada moltíssim. Me'l va recomanar una llibretera i jo d'aleshores l'he recomanat moltíssim. La seva autora és Raquel Díaz Reguera, que té moltíssims llibres que parlen sobre igualtat. I l'editorial és una editorial que altres vegades he portat alguna coseta, que es diu Nube 8, que fa coses molt, molt interessants. I este llibre diu així. No había hecho más que asomar su naricita al mundo cuando su padre la vio y dijo, ¡oh, pero cuántas pecas tienes en esa carita! Y a partir de ese momento empezaron a llamarla Pecas. Y si tiene otro nombre, nadie se acuerda. Antes de que Pecas llegara a la familia ya tenía dos hermanos, Lola
y Lucas. A uno se le parecía mucho en el color de sus ojos y el otro con ese pelo negro indomable. Todos los días, su padre, cuando salía de la bañera, le peinaba y le peinaba el pelo, pero a él no le gustaba. A él le gustaba llevarlo largo y soplar ese flequillo que tenía en la frente. ¿Y sabéis por qué no le gustaba cortarse el pelo? Porque cada vez que iba a cortarse el pelo, el peluquero le preguntaba, a ver, ¿cómo quieres? ¿Un corte de niña o un corte de niño? Y él preguntaba, ¿pero qué hay pelo de niño y pelo de niña? ¿Por qué? Era una pregunta que no tenía respuesta. Pecas estrenaba muchas veces ropa, pero claro, tenía ropa de sus hermanas y se la iba poniendo. Algunos nenes en el colegio le decían, esa sudadera que llevas de color rosa es de niñas y los zapatos de niños. Y Pecas decía, ¿pero qué hay ropa de niños y ropa de niñas? Pecas se hacía esa pregunta, pero sabía que no podía esperar respuesta, porque no la había. A Pecas le gustaba mucho jugar, y le gustaba jugar a muchísimas cosas. Igual estaba jugando con el balón, corriendo, que se sentaba con su amiga a coleccionar cromos. Pero había gente que le decía a algunos amigos, jugar al fútbol es de niños, pero jugar con los cromos es de niñas. ¿Pero qué hay juegos de niñas y juegos de niños? ¿Por qué? Pero no esperaba respuesta, porque no la había. También a Pecas le gustaba mucho, mucho dibujar. Igual dibujaba hadas que princesas, que dragones, que piratas, que barcos, que dinosaurios. Pero alguien le decía, es que las princesas son de chicas, eso solo lo dibujan las chicas. Y los coches y los dragones los dibujan chicos. ¿Pero qué hay dibujos de chicos y dibujos de chicas? ¿Por qué? Pero Pecas no esperaba respuesta, porque no la había. Un día tenía que ir a comprar un regalo de aniversario y cuando fue a la tienda, la dependienta le preguntó, a ver, ¿es un niño o una niña? Mira, si es un niño, ahí tienes la sección donde están los barcos, las pistolas, los juegos de experimentos, pero si es una niña, tienes ahí los trajes de disfraces, las muñecas, las cocinitas. Y Pecas dijo, ¿pero que hay juguetes de niños y juguetes de niñas? No esperó respuesta, porque no la había. Algún día también, cuando fue a la librería, la señora de la librería le preguntó, a ver, ¿el libro que buscas qué es, para un niño o para una niña? Mira, si buscas un libro para un niño, ahí lo tienes, los de exploradores, los de aventuras, los de ciencias, pero si buscas el de niñas está en el otro sitio. Ahí hay libros que hablan de sueños, de hadas, de sirenas. Y de nuevo Peca se preguntó, ¿pero qué hay libros de niños y libros de niñas? ¿Por qué? No esperó respuesta, porque no la había. Peca estaba triste porque no entendía por qué había cosas de niños y cosas de niñas. Un día su hermana le dijo, ay, creo que me he enamorado. Y Pecas le dijo, oye, pues díselo. No, es que las chicas no dicen esas cosas. ¿Pero que hay cosas que dicen las chicas y cosas que dicen los chicos? ¿Por qué? De nuevo esa pregunta, pero esa pregunta no tenía respuesta. Así que un día le dijo a su mamá, mamá, es que yo no lo entiendo, porque hay, las nenas solo pueden jugar con las cocinitas y coleccionar cromos, y los nenes tenemos que jugar al balón y ser fuertes y ser exploradores. Así que su madre le dijo que hiciese una carta. En esa carta, él le habló que en el cole les explican muchísimas cosas, aprenden de matemáticas, de la temperatura, de por qué llueve, de por qué las plantas nacen y crecen. Y en la casa les enseñan muchísima educación, les enseñan normas, les dicen que hay que hacerse la cama porque no se hace sola. Pero esa carta también ponía esa pregunta. Su madre puso esa carta en internet. Y sabes que mucha gente leyó esa carta, a mucha gente le puso me gusta, pero nadie contestó esa carta, porque esa pregunta a día de hoy no tiene respuesta. Mirad, este libro, que es de la biblioteca, el día que lo devolvieron tenía esto dentro,
un sobre, ¿veis? Como una carta, que algún niño o alguna niña que se llevó este cuento la hizo y a mí me encantó y decidí dejarla dentro. Y ¿sabes qué? Era una carta que tenía una pregunta y preguntaba, ¿por qué hay cosas de niños y cosas de niñas? Espero que os haya gustado y que reflexionéis con esa pregunta. Muchas gracias.